això? No us enquimareu. Deixeu-ho per mi. Jo sabré posar ratlla el més agosserat. Però digueu-me, ja n'esteu ben segur de tot això que ens acabeu de dir? Molt segur. Aneu-hi amb peus de plom, perquè entre la gent noble aquestes coses són molt delicades i no convé a ningú donar un pas en fals. Tot el que us he dit és la pura veritat. Estimada meva, aneu-ne a parlar amb la vostra filla mentre el gendre i jo anirem a parlar-ne amb ell. Ai, és possible, fill meu, que hi arribis a tant. Després de l'exemple assenyadíssim que jo li he donat, com pots saber? Tot ho posarem en calat. Oh. I vos, veniu a mi. Ja veureu com les gastem quan algú vols atacar les coses que ens són cares. Oh, aquí el teniu. No cal pas que el cerquem. Senyor, sabeu qui sóc, jo? No, senyor. Jo sóc el baró de Sottenville. Ah, n'estic molt satisfet. Soc conegut a la cort i durant la meva joventut vaig tenir l'honor de distingir-me en el cos de nobles de Nancy. Oh, cal celebrar-ho. El meu pare, senyor, que es deia Joan Gil de Sottenville, tingui la glòria d'assistir en persona al gran setge de Montalbà. N'estic meravellat. I el meu avi, senyor, que es deia Joan Gil de Sottenville, fou tan considerat al seu temps que arriba a tenir permís per vendre-s'ho tot per poder fer el viatge a ultramar. Jo ho vull creure. Se m'ha vingut a dir, senyor, que estimeu i enamoreu una persona que és la meva filla, per la qual jo m'interesso. La muller d'aquest home que aquí teniu, que té l'honor de ser el meu gendre. Oh, qui? Jo? Sí, i m'ha agradat molt poder-vos parlar, perquè em poseu en clar vos mateix el que hi hagi sobre aquest afer. Quina murmuració més estranya. Qui us ho ha dit, això, senyor? Algú que creu saber-ho bé. Ah, bé, doncs aquest algú ha mentit. Jo sóc una persona honrada. Vos en creieu capaç, senyor, d'una acció tan covarda com aquesta? Vos en creieu capaç d'enamorar la persona que té l'honor de ser la filla del senyor de Sottenville? Ah, no. Us tinc massa respecte i massa consideració amb el senyor meu. El que us ha vingut amb aquestes enraonies no és res més que un beneit. Aneu-vos a entendre! I que un barran i que un trapella. L'esponeu vos mateix! Si jo sabés qui fos, li clavaria l'espàs a les tripes. No, que això s'ajusta tot sol des del moment que estem. Que és el vostre gendre, senyor, qui us ha dit això? Ell mateix, ell ha vingut a queixar-se-me'n. Ja pot agrair de ser el vostre gendre, car d'altra manera li ensenyaria jo d'anar menyspreant una persona com moi. Perquè estem veient. La gelosia és una cosa ben estranya. Aquí us meno la meva filla per posar-ho en clar davant de tothom. Senyora, sou vos qui li ha dit al vostre marit que jo estava enamorat de vos? Jo? I com li hauria pogut dir? Per ventura és veritat, això? Ja m'agradaria veure que us haguéssiu enamorat de mi. Proveu, per favor, i ja veureu amb qui us les haureu. Us aconsello que ho feu. Assageu tots els recursos que solen emprar els enamorats. Feu-me enviar ambaixadors, adreçar-me cartetes en secret. Només espieu els moments en què el meu marit no hi sigui, o els instants en què jo surti de casa per parlar-me del vostre amor. Només ho heu de provar, jo us prometo que sereu rebut com cal. A poc, senyora. No fa falta que us escandalitzeu tant. A veure, qui us ha dit que jo tenia el propòsit d'espionar-vos? I què sé jo que la gent ha anat a contar per aquí? Hom dirà tot el que voldrà, però vos sabeu si jo us he parlat d'amor quan us he trobat. Si ho haguéssiu fet ja em parlaríeu de la rebuda. Us asseguro que a mi no heu de temer res. Jo no sóc una persona d'aquestes que fa patir les dones. A més, us diré que us respecto massa tant a vos
com els vostres senyors pares, com perquè em vingui al cap la idea d'enamorar-me de vos. Ja podeu estar satisfet, gendre. Què hi dieu amb tot això? Dic que tot això són falòrnies, que jo sempre ho hi basta el que em dic i que ja que cal parlar clar no em quedaré... Que he rebut una ambaixada de part seva. Jo he rebut una ambaixada? Jo volia enviar una ambaixada. Mira! És cert, no? Amb bona fe, que aquesta és una falsedat ben estranya. Aneu, poca vergonya. Però ho sé com les gasteu. Si heu estat els mateixa que ha fet entrar el missatger. Qui? Jo? Si vos no us feu la desentesa. Oh, que n'hi ha de valenteria en aquest món. On s'has vist? S'ha explicat a mi qualsevol innocència en personificada. Aneu, bona peça. Us feu la gata maula, però us conec des de fa molt de temps i sé que us passeu de llesta. Senyora, digueu sí. Val més que calleu, perquè podria ser que paguéssiu la trencadissa ja que el vostre pare no és de la noblesa. Tot això és una impostura tan gran que em trasbalsa tant que ni forces tinc per respondre-hi. És una cosa molt horrible, això d'ésser acusada per un marit, quan un no ha fet res absolutament. Si alguna cosa se'm pot acusar, és de portar-me massa bé menys. Ben cert! Tota la meva dissort m'he de considerar-lo massa. Si Déu permetés que fos capaç de consentir les galanteries d'un altre home com ell pretén, no seria pas tant de planya. Adéu-siau, jo em retiro perquè no puc sofrir que el maltractin d'aquesta manera. No mereixeu la dona rasa que us han donat. No. Amb bona fe, el que es mereixeria és que tot això fos veritat. Si jo fos el seu lloc, no m'hi miraria gaire. Sí, senyor. Per castigar-lo, hauríeu d'enamorar la meva mestressa. Au, proveu. Jo us hi empenyo. Estarà molt ben fet i, ja que m'ha acusat que servia d'intermediària, almenys que això sigui veritat. Ja veieu, gendre, que la vostra manera de procedir fa que tothom així contra vos. D'ara endavant, penseu a tractar millor la gent de casa bona. I sobretot, procureu no fer errades d'aquesta mena. Ràbia que tinc, us penseu que m'equivoco? En tinc tota la raó. Ja veieu, senyor, que he estat falsament acusat. Vos sou un home que coneix com cal les màximes del punt d'honor. Per tant, us demano raó de l'afront que aquí hom m'ha fet. Això és just. És una cosa que està en l'ordre del capteniment. Apa, gendre, doneu satisfacció al senyor. Què vol dir donar satisfacció? Sí, segons la regla us ho cal fer. Vos l'heu acusat indegudament. No, això és una cosa en què no estic... No, jo no l'he pas acusat indegudament. Prou en sé jo el que em penso. No importa. Penseu en el que voleu. Però el cert és que ell ho ha negat. Cal donar satisfacció a les persones i ningú té dret a queixar-se d'una persona que es desdiu. La qual cosa vol dir que si jo el trobés al llit amb la meva dona, mentre ella se'n desdigués, jo m'hauria de donar per satisfet. No ho escatiu i presenteu-li les excuses que us dic. Li presenti excuses després que... I ara, apa, home, no us hi heu de pensar gens. I no tingueu por de fer-ne massa, ja que sóc jo qui us ho mano. No ho sé pas. I entre gendre, no em feu enfurismar, doncs arribaria a posar-me del seu costat i en contra vos. Deixeu-vos conduir per mi, us torno a dir. Pobre Jordi d'Anten, com t'has de veure. Agenolleu-vos d'antuvi. El senyor és noble i vos no ho sou. Quina ràbia. Digueu el que digui jo. Senyor, Senyor... us demano perdó. Demano perdó. Dels mals pensaments que he fet sobre vos. Dels mals pensaments que tens sobre vos... Era que no tenia l'honor de conèixer-vos. Era que no tenia l'honor de conèixer-vos. I us prego que em considereu Us prego que em considereu com el vostre
servidor. Voleu que sigui el servidor d'un home que em vol fer d'ovelles? Calla, prou! No! Vull que acabi de dir-ho. Vull que tot es faci correctament. Com el vostre servidor. Com el... Com... El vostre servidor. Senyor, considereu-me a mi també com el vostre servidor i penseu que ja no em recordo de res del que ha passat. A vos, senyor, us saludo respectuosament o tot lamentant aquest petit disgust que heu passat. Us beso les mans. I per quan us plagui, esteu convidats a venir a celebrar-se amb mi. Oh, molt agraït. Ja acabeu de veure com cal manegar les coses. Adéu. Heu de saber que heu entrat una família que sempre us ajudarà i que mai consentirà que se us faci cap afront. Te n'ets de Tanoca. Tu ho has volgut, Jordi d'Andent, tu ho has volgut. Tot això t'està molt bé. Molt bé. Tot passa com havia de passar. Tens el que et mereixes, noi. A veure. Procurem obrir els ulls al pare i a la mare. Potser trobarem la manera que hi vegin clar.